Avui encetem el primer programa d'aquest any. I parlem dels peus, sí, sí, parlem dels peus, perquè segur que no sabeu la importància que tenen els peus en la vostra salut. Si teniu dolor al genoll, algunes articulacions a l'esquena, que poden venir d'aquests peus. Com ho farem? Doncs primer sabrem com treballar aquests peus, quin és el problema i, sobretot, quines són les solucions i com poder prevenir aquest dolor dels peus. També parlem de l'alimentació. Quina alimentació pot requerir aquests ossos perquè estiguin ben en forma? Com ho tenim tot preparat? Doncs comencem. Més del 70% de les persones majors de 65 anys tenen algun problema relacionat amb els peus. Això és a causa que, a certa edat, la cura i els tractaments dels peus és més difícil, però també és degut a que no s'han fet uns estudis en el transcurs de la vida. L'ergodinàmica és un mètode que ens pot ajudar a detectar i prevenir problemes i lesions tan comuns com el dolor de genoll, lumbàlgies o sobrecàrregues musculars causats per anomalies en els peus. Som conscients de la importància que té caminar correctament? Esperem que després d'aquest programa sigueu ben conscients de la importància que tenen el trepitjar bé els peus, que els tinguem en bones condicions. Per parlar del tema d'avui ens acompanya el Toni Albite, que és podòleg de la Clínica Ergodinàmica. També un dels seus companys és el Julio Romero, que és doctor en Medicina Esportiva. L'Anna Gispert, dietista, nutricionista de Salut i Més del Consorci Sanitari de Terrassa, i llavors també de la Clínica Ergodinàmica, el fisioterapeuta Ignasi Valle. Avui ens acompanyen una gent ben engrescadora, que venen del grup d'havaneres Bon Dia, que ens cantaran després de la segona part una havanera ben curta, però segur que força animada. Toni, tu que ets podòleg, primer de tot, tanta importància tenen els peus en la salut del nostre cos? Molta importància. De fet, és el gran desconegut, el peu. Tots al llarg de la nostra vida fem revisions de lo que són els ulls, de lo que és la boca, però en canvi el peu el tenim molt oblidat. Deu ser que està allà baix i... Ja està, està per allà baix i ja està, no? Exacte. Però com veurem durant el programa, el peu és molt important perquè una mala trepitjada ens pot fer propi mal en el propi peu, però també ens afecta, com deies, a turmell, genoll, cadera i esquena. Per això és molt important el peu. És molt important. Quins problemes derivats dels peus podem tenir? Abans ho dèiem, una mica dels genolls, la columna... Sí, penseu que nosaltres som com un edifici. És a dir, el problema que tenim tots els éssers humans, que el nostre cos és molt ample, però els nostres peus són molt petits. Si us hi fixeu, som un triangle invertit, on una petita base, denominada peu, ha de suportar pes, volum i moviment. Llavors, què passa? Si el peu no es belluga d'una determinada forma, aquest edifici no es cau, però sí que el nostre cos el que intenta fer és compensar qualsevol inestabilitat. Que es torcin esquenes, que basculin caderes, que s'arquegin cames, que rotem genolls, que deformem el propi peu, són senyals que realment no tenim un bon equilibri. I per això és molt important que el peu el anem controlant, com controlem els ulls, com controlem la boca, durant tota la nostra vida, perquè realment ens ajudarà, sobretot, a prevenir, que és el més important dintre de la medicina. Vosaltres ens veniu a explicar una possible solució en aquests problemes, que és l'ergodinàmica. Explica'ns en què consisteix aquest mètode. Bàsicament està basat en l'estudi del peu, no? Sí, a veure, l'ergodinàmica, bàsicament, és l'estudi dels membres inferiors i com aquests membres inferiors realment poden repercutir en el reste del cos. És a dir, sempre ens fixem, o antigament es donava molta importància, a el que era el peu. Peu pla, peu cabo, que és el que tothom més o menys coneix. Però a nosaltres realment això ens importa poc. La forma del peu no és molt important, el que importa és com funciona el peu. Perquè, repeteixo, un mal funcionament del peu ens pot generar molts problemes des del peu fins a les cervicals. Aleshores, per això és molt important i en aquests estudis analitzem no només el peu, sinó quines influències té en el reste del cos. Amb aquests estudis que estàs dient, primer feu, el primer part és una exploració, no? Sí. Com funciona aquesta exploració? A veure, després que el pacient ens el rebem i ens explica una mica el motiu de la visita, consisteix en tres parts, bàsicament. Una primera part, realment, el fem caminar, l'analitzem, mirem realment com es belluga,
Tenim avui en dia en les noves tecnologies, doncs el gravem amb moltes càmeres i llavors ens permet detectar ja moviments i desequilibris, sobretot. Nosaltres tenim un patró que considerem normal i mirem quan lluny estem d'aquest patró. Un cop analitzem tot això, que es pot fer des de caminant, des de corrents, en cas que la gent faci esport, doncs fem una valoració realment després muscular, és a dir, veiem desequilibris de les esquenes, dels genolls, de les caderes, del peu, diferents tons musculars, mirem l'esquena, i després, un cop tenim tota aquesta informació, tot això ho gravem per després, amb els ordinadors, realment analitzar realment quan lluny estem d'aquest patró de marxa. Després, també amb sistemes sofisticats que tenim avui de mesura, doncs mirem realment com estan trepitjant els peus per obtenir el que se'n diu la impremta palantar i a partir d'aquí començar a dissenyar els tractaments. Aquests tractaments que ara en parlaràs, però a mi m'agradaria també, com aquí ve el nostre company que és metge en medicina esportiva, els esportistes trepitgen prou bé perquè, clar, és important també a l'hora de córrer o fer qualsevol esport també trepitjar força bé. Tu que et mous en aquest món, com ho tenim? Els esportistes trepitgen amb ganes, però potser no massa bé, no? Bueno, los nuevos deportistas, ¿no? Los sí. que no han adquirido una buena técnica desde niños, con muchos ahora con 30 o 40 años salen, se ponen unas zapatillas y se ponen a correr y lo único que les interesa es cada vez correr más distancia y más rápido, ¿no? Claro. Se compran relojes que miden ritmos, velocidades de carrera y poca importancia le dan a... Claro. A la forma como pisan o la técnica de carrera, ¿no? Gracias a las pruebas que hacemos en ergodinámica, que hace Tony, pues uno se da cuenta no solamente en la forma como pisa de pie, en estático, sino cómo camina y cómo corre, ¿no? Clar, clar, clar. Una vegada doncs, veiem aquests resultats, aquests estudis que feu tan exhaustius, veiem quin és el problema, quin és el tractament. Va bastant adreçat cap a tema plantilles, no? Sí, a veure, nosaltres dintre de la clínica som un equip multidisciplinar, que no només hi ha podòlegs i metges esportius, treballem sobretot també amb traumatologia i amb fisioterapeutes i realment osteòpates, i també tenim un grup de lo que són realment preparadors físics. Un cop realment diagnostiquem i veiem quin tipus de problema presenta el pacient, doncs l'encaminem a diferents tractaments. Inicialment, molts cops és començar el tractament amb plantilles, que després ja en parlarem, la funció és generar un equilibri, però a vegades ho podem complementar realment amb preparació física per fer un treball d'enfortiment del to muscular, o en cas que el pacient ja tingui un dolor o una molèstia, doncs també ho treballem conjuntament amb tot el tema de fisioteràpia. Aquí que abans parles de la fisioteràpia, Ignasi, quan entres tu, diguéssim, a començar a treballar, a començar a trucar als pacients dintre d'aquest tema que ens estava comentant el Toni? Mira, doncs, com bé diu, molts cops venen els pacients ja amb una plantilla ja feta per ell, personalment, individual. Llavors, molts cops adaptarem el nostre tractament segons el dèficit que presenti aquest pacient. Sempre el que farem és preparar el pacient per poder acceptar aquesta plantilla amb la seva marxa. Com que apliquem un nou estímul, hem de preparar el pacient perquè aquesta plantilla faci la seva millor funció. Llavors, bueno, aquí hem portat una cinta. Sí, per què serveix això? Això és una cinta elàstica que nosaltres la fem servir bastant a la consulta. Hi ha diferents colors per la resistència que presenten i així. O sigui, cada color té una resistència. Sí. Val. Nosaltres hem portat avui la vermella, però bueno, n'hi ha de diferents colors i ens adaptem una mica amb el pacient, perquè, com hem dit, hi ha molts tipus de pacients. Pot venir des d'una persona gran fins a un nen petit. Llavors, tenen diferents forces, diferents capacitats, llavors nosaltres ens adaptarem en aquestes diferents característiques. I el que farem és això, doncs adaptar perquè el tractament sigui el més favorable possible pel pacient. Favorable possible. Parlant de les plantilles, ja que les tenim aquí, què ens has portat, Toni? Què ens heu portat? Diferents plantilles, diferents sabates. Sí, normalment, o sigui, molta gent, o el record que té de petit, que tothom ens han posat plantilles, però avui en dia, afortunadament, amb les noves tecnologies, aconseguim doncs, plantilles que realment podem fer servir en qualsevol tipus de sabates. Clar. Això són exemples de... Molta gent relaciona plantilles amb calçat ortopèdic i coses estranyes. No? Avui en dia podem adaptar qualsevol tipus de plantilla a qualsevol calçat. Aquí tenim exemples abarques, des d'unes abarques. Nosaltres
integrem la plantilla dintre de la barca, o també realment, sobretot per l'estiu, hi ha gent que és molt amb la xancla, doncs també fem la pròpia plantilla ja adaptada dintre del que és la xancla. Aquesta plantilla, què és el que fa? O sigui, ens queda clar que hi ha un tractament, aquest tractament són les plantilles, cadascú té com un motlle, no? Com un motlle, que és aquesta plantilla, com funciona això? No, a veure, molta gent relaciona plantilles amb, sobretot gent gran, relaciona plantilles amb peus plans o amb peus cabos. Però això és poc important, com deia abans, perquè això és com relacionar-ho amb el color dels ulls. El problema de l'ull no és tant si és d'un color o d'un altre, el problema de l'ull és com hi veu. Com dèiem abans, el peu, realment, el que ens importa és com funciona. Llavors, quan detectem que ens allunyem d'aquest patró de marxa, la plantilla ens ajudarà realment a acostar-nos a aquest patró. És a dir, les plantilles, perquè m'entengueu, són com les ulleres. Ens les traiem i no hi veiem, o hi veiem menys. Per tant, no ens curen. Però sí que ens ajuden molt, com parlarem més endavant, a facilitar un equilibri i acostar-nos en aquest patró de marxa. Vale. Explica'ns això, explica'ns el tema de quan les hem de revisar, aquestes plantilles, de quin tipus de calçat queda clar que pot ser qualsevol, qualsevol calçat pot ser, i l'adaptació costa molt adaptar-nos, no? A veure, les plantilles són una mica com els bràquets. És a dir, el dentista quan posa bràquets o l'oculista quan posa ulleres, doncs realment al principi és una nova situació, doncs les plantilles és el mateix. El que pretenem amb una plantilla és acostar-nos, com dèiem, a un patró de marxa normal. Aleshores, clar, les plantilles d'entrada no són confortables. Per què? Perquè anem a canviar una mala posició del peu. Però un cop el pacient es comença a adaptar-se, hi ha un procés d'adaptació, i comença a veure que realment aquesta incomoditat es va tornant placentera perquè se sent millor i molts d'aquests dolors van desapareixent, doncs la plantilla, bàsicament, és com les ulleres, que te les prefereixes posar perquè hi veus millor, doncs amb les plantilles, un cop t'hi acostumes, la gent et diu ara em deixarà sense plantilles perquè realment les necessito. Ara les necessito, clar. Aquí suposo que també, Julio, en el tema dels esportistes, també hi ha molts esportistes que necessiten aquestes plantilles doncs per poder tindre uns hàbits més saludables, no? Sí, sí. Los deportistas, y volviendo otra vez al tema del running, que ahora se ha puesto muy de moda, pensemos que ellos, bueno, nosotros, corremos por lo menos 5, 6 o incluso más kilómetros cada día. Si eso lo repetimos por cada pisada que damos por minuto, estamos hablando de por lo menos unas 150, 160 pisadas por minuto, ¿no? Eso crea un efecto... no solamente a nivel del pie, sino de todo el edificio, ¿no? del cuerpo. Creo que de ahí el Tony. Sí, sí, sí. Muchas lumbalgias que llegan a consulta, hacemos la exploración y todo, y a nivel, si hacemos solamente la exploración de la zona lumbar, decimos, bueno, aquí encontramos probablemente una contractura muscular, que seguramente también encontrarás, ¿no? Pero... Llavors aquí, Juli, com ve una persona i tu li dius, i té un problema a la columna, li dius, això et ve del peu. No, és la columna que tinc malament, com és del peu, no? Suposo que entra una mica, i també a nivell de fisioterapeuta, dius, una mica de desconeixença, no? Dius, hosti, però si a mi em fa mal l'esquena, què m'estàs parlant del peu, no? Com ho viu com a fisioterapeuta? Bueno, la veritat que costa una mica, perquè s'ha d'explicar, bueno, s'ha de fer entendre al pacient que el cos és una globalitat. Llavors, clar, l'impacte que pot tenir... Bueno, el peu és el primer contacte amb la marxa i llavors aquest efecte que té el peu amb el terra repercutirà més amunt. Llavors, la idea aquesta de saber relacionar i es poder explicar bé al pacient de per què aquest peu, si està mal col·locat, doncs pot afectar el cadera o les lumbars o el que sigui, doncs la veritat que ens porta una mica de feina, però al final jo crec que tothom ho acaba entenent. Ben explicat, i com programes com aquest, que podem parlar-ne i fer difusió, és la millor manera d'entendre. En general, Toni, podríem dir quins són els beneficis de l'ergodinàmica. Evidentment, primer de tot, més qualitat de vida. Sí, en definitiva, és buscar realment poder evolucionar realment amb menys dolors i el més important, sobretot en medicina, fer prevenció. És a dir, nosaltres ens arriben des de les dues vertents, des del pacient que ja et ve amb dolor i amb problemes o des del pacient que realment vol fer una prevenció. Llavors, tot aquest tipus d'estudis i tractaments ens ajuden realment a mitigar dolors, si és que n'hi ha, però sobretot el més important, fer prevenció. Perquè, com deia ara l'Ignasi, el problema és que el nostre peu
com dèiem abans, és la nostra base de sustentació. Sí, sí. Aleshores, que una esquena es torci, que una cadera basculi, que un ombro pugi més, que el cap l'inclinem més cap a un cantó que un altre, que realment obrim més un peu que un altre, no és un caprici del que és el nostre cos, sinó que el nostre cos constantment està intentant buscar un equilibri que el peu no et dona. Clar. Llavors, clar, molts pacients, de fet, et diuen no sé per què vinc aquí, perquè tinc un dolor a les cervicals o tinc un dolor a la cadera, i què té a veure el meu peu? Clar. Té a veure-hi molt, perquè realment, si hi ha una cama més curta, és el que parlàvem abans, penseu que la nostra columna, mai millor dit, està apoyada per dos pilars més. Si aquests dos pilars realment no és estable, doncs això realment pot provocar que les esquenes es torcin, que les caderes basculin, que els genolls rotin, i això realment, durant molts anys, això és quan arribem a certes edats que et diuen no, tens artrosis. Sí, però aquesta artrosis l'has anat cultivant durant molts anys perquè realment no t'has anat movent d'una forma estable. No t'has anat cuidant aquest aspecte. Un altre aspecte important, Anna, és el tema de l'alimentació. Tots sabem que és molt important la bona alimentació, saludable, però quins aliments ens poden ajudar en el tema oci, en el tema articular, per la prevenció i sobretot per tenir aquesta recuperació de lesions? Doncs en primer lloc, suposo que el que a tots ens ve al cap és el calci. Calci, no? Sí. Calci ossos, no és? Sí, calci ossos, que doncs, ja desenvoluparem el tema, si de cas. Però bueno, també n'hi ha d'altres, per exemple, la hidratació, vale? Per poder tenir una bona lubricació articular. Beure aigua. Perquè, exemple, a més, molta gent gran no té la sensació de set, llavors no beu. Vale? I encara que no tingui set, ha de beure, perquè el cos ho necessita, aquesta hidratació. Aquí hi ha una mica... Sí, és veritat. Sí. Quan s'arriba a certa edat, el mecanisme aquest de les setes es deteriora una mica. Però en general tenim tendència a recomanar els 2 litres d'aigua diaris. Sí. Jo tampoc estic totalment d'acord. Perquè si aportem, per exemple, les 5 racions recomanades de fruita i verdura, ja estem aportant molta aigua. Correcte. I l'activitat de cadascú i els processos de cadascú són diferents. Quins serien els aliments que ens anirien molt bé per al tema oci? Mira, per exemple, aliments que ens aporten sofre, com jo que sé, la ceba, els espàrrecs, la família de les cols, etcètera, perquè és un dels micronutrients implicat amb la formació del col·làgen, que també té importància en tot el tema d'això. Per exemple, amb esportistes que fan un exercici més d'impacte, tenen més necessitat d'aquest micronutrient. El tema del control del pes, per suposat. Sí, això és important, no? Perquè, clar, podem tenir una bona alimentació, que si portem una bona alimentació ja no ens engreixarem, però si no ens engreixem, les articulacions pateixen i llavors venen els dolors i tot això, no? Hem de portar un control de sobrepès. Sí, clar, i a més estem en un problema... O sigui, i a més ara venim de festes, déu-n'hi-do. Home, jo t'he de dir que... Tu m'has de dir, què m'has de dir? Que tothom que ha anat veient després de festes s'ha comportat. S'ha comportat? Sí, fins ahir no em van trencar l'estadística, tothom havia o quedat igual o baixat. Bueno, és igual. Bueno, sí, bueno, però això és important, vol dir que fas la feina bé, eh? O s'intenta. Sí, no? Molt bé, sí. A veure, on érem? El tema del control del pes, el calci, que dèiem que sí que té molta importància, però, per exemple, no ens oblidem de la vitamina D, que, a més, ens pensàvem, fa uns anys, ens pensàvem que aquí, com que som un país que estem al Mediterrani, que ens prenem, bueno, que tenim sol, doncs que tots estaríem bé, i des de fa uns anys cap aquí, que s'estan fent... Les analítiques estem veient, sobretot a l'hivern, que moltíssima gent, ara no recordo els números, no sé si era un 40% o així... No, bueno, no recordo, no vull mullar, però hi ha moltíssima gent que està amb dèficit, i la vitamina D, a part dels ossos, també té moltíssimes altres funcions. On podem trobar aquesta vitamina, si és que no estan sols pel sol? On? Amb alguns aliments, els ous, els làctics... els bolets tenen la D2, també. En el tema dels làctics, làctics, calci, és la solució? Hi ha per altres línies? Pel que estem veient, fins on ara sabem, perquè, clar, la ciència és el que té, que va... No, i realment s'està veient que totes les estadístiques, totes les estratègies que s'han utilitzat fins ara d'augmentar els làctics aquí, estic parlant, no estan funcionant, perquè aquests països on prenem més làctics no tenim menys risc ni de fractura ni d'osteoporosi, al contrari. En alguns casos es veu que n'hi ha més. A part, és un tema complex, perquè les recomanacions diàries que es fan varien molt d'un país a un altre. Aquí, 1.200, i en un altre lloc d'Europa són 900, i a l'Índia són 600, o a la Xina, no ho sé. Per això és important anar investigant en tots els camps, perquè poder saber ben bé quins són els aliments o com treballar. Hi ha gent que té una inflamació, i també aquí l'alimentació pot tindre un paper important, Anna. El té, de fet el té. Clar, una inflamació, per exemple, si fem un cop, lògicament totes les
Tota la cascada o totes les reaccions que fa l'organisme per desinflamar són fisiològiques i no tenen cap problema. Però clar, hi ha moltes patologies, per exemple, el sobrepès i l'obesitat, que cursen amb una inflamació. Clar, clar. Per exemple. Llavors, hi ha aliments com, per exemple, els que aporten omega-3, el peix blau, o el seu precursor, que estaria, el trobaríem a les nous, al lli, a la xia, que ens estan també sentint molt, també tenen, són interessants per altres coses, que ens ajuden a inhibir substàncies mediadores d'aquesta inflamació. També, per exemple, la vitamina C ens pot ajudar a inhibir aquestes substàncies, o bé fitoquímics que es troben a hortalisses, fruites, vegetals, o al té verd, o a la cúrcuma, o al gengibre... Hi ha una cosa, perdó, una cosa que és molt interessant, s'estan fent estudis últimament amb tot el tema dels dejunis intermitents, és a dir, aquella idea que teníem de fer els 5 àpats al dia, etcètera, no està tan clar. Que sigui, jo crec que és sorpresa, Anna, que dius això. Ja, com semblen modes, no? Dius, ara has d'anar a menjar 5. Quan ho fas, després ho canvien, no? Bueno, és que partint de la base que aquesta recomanació de les 5 menjades al dia no estava feta sota cap base, cap evidència. Per això dic que era una moda, Sí. Ara anirem al carrer perquè volem saber, aviam què opina la gent, si es cuida bé els peus o no. Aviam què ens diuen. Soc infermera, llavors sé la importància que té de cuidar-se els peus. Jo crec que la gent gran no són conscients de la importància que té cuidar-se els peus. Perquè gràcies a Déu no em surten durícies ni callos, però cuidar-me'ls no. Si tingués callos o alguna cosa, sí, però més o menys vaig caminant per arriba i per abajo i no tinc problemes, de moment, eh? Sí, home, clar, si és el pilar del cos, no? És per un camí no tal. Crec que són molt importants. Clar, són molt importants, però, Toni, com hem de trepitjar? Com hem de caminar per anar bé? Per no arribar, diguéssim, a aquests problemes, no? Quina seria la manera? A veure, nosaltres el que busquem, sobretot, nosaltres tenim, sempre explico una mica el mateix, nosaltres tenim un gran problema. Nosaltres, quan feia uns quants anys, estàvem als arbres i encara érem quadrúpeds, repartíem el pes entre quatre. Afortunadament ens vam posar drets i vam evolucionar. Però clar, penseu que el que parlàvem abans, el cos així d'ample, però els peus així de petits. Ja vols dir que hem d'anar a quatre grapes ara? No. Ah, vale. Però si t'hi fixes, la gent que té sort de dormir ja 8 hores, estem 8 hores estirats. La gran majoria de feines són sentades. O gent que treballa dreta normalment està en moviment. Per què? Perquè realment a l'estar quiet parat, com que el peu és una superfície molt petita, això ens provoca problemes. Llavors, el que nosaltres busquem, sobretot, és facilitar aquest equilibri que el peu no té, perquè realment és molt petit en relació al nostre cos, i aleshores el que busquem és acostar-nos cada cop més en aquest patró. Vale. Tot el que s'allunya d'aquest patró, doncs, ens provocarà problemes. Però aquest patró com seria, més o menys? Mira, bàsicament el peu és una estructura que té molts ossos, moltes articulacions, com veieu. Llavors el peu, bàsicament, és com una... té dues funcions, el peu, bàsicament. Està quiet parat, valga la redundància, per exemple, a la cua d'un cinema, o, sobretot, és el nostre mecanisme de propulsió. Per tant, el peu és el que a nosaltres ens permet bellugar-nos i ens permet, doncs, desplaçar-nos. I aquest, bàsicament, d'una forma molt simple, bàsicament aquest peu hauria de fer aquest moviment a 90 graus. Val? Aleshores, tot el que s'allunyi d'aquest moviment, doncs, llavors ens provocarà problemes. Repeteixo, no només del peu. Ara veiem a gent que ens deia, no, callos, tal. El problema no són els callos, tota la patologia de peu ja és senyal de que el peu no va bé, però, com dèiem abans, el desequilibri del peu té una repercussió a tot l'edifici, a tot el cos. Ens queda clar, anem a fer una petita pausa ara, queda clar la importància del peu que pot repercutir, com diu el Toni, a tota la columna vertebral i a tot el cos. Fem una petita pausa i prepareu-vos a la segona part de com començarem. Thank you.
Hem tingut aquesta actuació del grup Bon Dia, grup d'havaneres d'aquí de Terrassa, que jo sé que han actuat a molts llocs, i bueno, ens han sorprès amb aquesta havanera que justament es diu Catalans de la Costa, terrassencs que parlen de catalans de la costa. Però bueno, a mi el que m'agradaria és parlar amb la que porta el timó, el que porta el timó d'aquest veler, que és la Carme. Carme, gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda aquí a la Nit dels Savis, al programa. Assageu molt? Pues sí. Nosaltres, mira, assagem dos cops per setmana. Dos cops per setmana. Gràcies per fer-nos venir en primer lloc, eh? No, gràcies a vosaltres per participar. Gràcies. A veure, nosaltres treballem bastant, eh? Perquè sí, també, com que treballem molt per fora, doncs hem d'ensajar molt. Mm-hmm. Perquè, com veus, tots som persones grans i, naturalment, doncs, s'ha de fer ensaig, perquè sí, ho fem tot de memòria, com ho veus. Portem 70 veneres. 70 entre sardanes, balades i tot això. Portem... I us les sabeu totes de memòria? Totes de memòria. Això no cal que us digui que va molt bé per la memòria. No ens va bé pels peus, però ens va bé per la memòria. Va per la memòria, no? Us cuideu a dalt i a baix. Sí. Molt bé, jo crec que, a part d'això, de cantar, que ho feu molt bé, sí, psicològicament ajuda, eh? Home, em mira molt. Això feu una cara, feu una patxoca brutal, eh? Ah, sí, t'agrada. Home, sí, gràcies, home, gràcies. Oh, sí, sí, quines alabances que ens fas, Jordi. Molt bé, sí. Jo ja t'ho deia, que ho feia molt bé, que ens agrada a nosaltres i que procurem fer-ho bé, que dic que treballem moltíssim. Clar. Sembla mentida, o grans que som. Assageu. I els ensaixos, no, que ens fem actuacions, clar, que anem per tot arreu on ens criden, eh? L'última actuació, quina ha sigut? Mira, l'última la vam fer ara al Casal. Al Casal, al propi Casal. No, va ser al Casal el dia de Nadal. Molt bé, molt bé. Perquè a Nadal hem anat a poques residències, anem a residències Casals. A part de tot això, fem trobades amb altres conjunts, com sí, aquest any en vam fer una a Cardona, i ara aquest any ja ens han avisat pel 28 de maig, per fer-ne una a Castellbisbal. Molt bé, quin èxit que teniu, eh? Sí, que en tenim, gràcies a Déu. Que som, aquests som una colla, però nosaltres anem a Calella. També fem trobades nostres, home, clar, pel nostre compte. Clar, que heu d'anar a Calella de la Costa. Clar. Això som catalans de la costa. Clar, anem la costa a la nit, fem un sopar, portem 50 persones en un autocar i anem allà a cantar. Mentre ells sopen, nosaltres canteu. Cantem. Molt bé, això és una manera... És molt maco. Carme, això és una manera de l'envelliment actiu. Pues sí, la millor manera és posar-lo en pràctica. Exacte. Però el que estem dient avui del programa, sí que feu servir el cap, però penseu en els peus, també. Sí, penseu en els peus, mira, perquè, clar, és important, dic en Carme. Quan ensagem, que són dos cops a setmana, sí, una hora i mitja, estem assentats. Clar. Això per descomptat, sí, perquè sí, una hora i mitja cada... són dos dies. Sí, sí. Pues, no, estem assentats. Ara, quan anem a cantar, estem drets, clar, naturalment. Per això us estem cuidar, drets i us cantem dues hores, eh? Us heu de cuidar els peus, també. Sí. Passa'm el micro a aquest senyor d'aquí al costat, perquè té una bona experiència explicant-nos. Va, explica'ns-ho tu. Vinga, no, jo, sí, agafi el micro. Jo, la part de la guitarra, pot agafar el micro. L'experiència que tinc és que, sí, com li deia el doctor aquí, sí, que jo patia molt... I cada setmana em pinçava, i jo pensava, ostres, ja... I era jove, 45 anys. Sí. Aleshores, vaig tenir una pinçada a última hora molt forta. L'esquena. I, això mateix, sí, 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 vaig tenir un pinçament fort.
Llavors vaig anar a l'especialista. L'especialista em va dir, diu, és una cosa curiosa que vostè no ho ha observat mai i vostè té una cama més curta que l'altra. Ostres, tu! I això quan t'ho van detectar? Això, ja dic, tenia uns 45 anys. I ara en tinc alguns més. Alguns més. Sí. Passes dels 50, sí. Això mateix. Sí. Aleshores, jo... a partir d'aquell moment, aquell bon senyor em va posar una plantilla d'un centímetre al dallòs del peu, al taló del peu. Per equilibrar, no? Això mateix. Costa més el micro. Sí. I fins avui jo no he tingut més problemes. O sigui, tu aconselles... No m'he pinçat mai més. Tu aconselles doncs, que vagin a professionals evidentment, per fer aquest estudi. El que deia aquest senyor, el doctor... Sí. Ens cuidem molt altres coses. Les dents, per exemple. Jo tinc les dents, tinc sort que tinc les dents encara, malgrat que tinc 55 anys ara. No sé si s'ho creu, però tinc 55 anys. Ja els tens, ja. Aleshores, els dents les tinc bé perquè me les cuido, me les rento cada dia. Sí. Els ulls també porto lentilles, esclar. Ja. Catarates, això no té res a veure. Fa temps que me les van treure. I dic el que ell diu, ens cuidem coses i els peus els oblidem, si no és per una... Callo alguna cosa d'aquestes. Això mateix, el que em va passar a mi, no ens els mirem, perquè els peus han d'anar bé, caram. Clar. Doncs no, senyor, ens els hi ha hem de molt mirar. Terror amb aquestes coses. Algú de vostès també es controla els peus, es mira els peus, ha anat a algun especialista, o tots teniu uns peus aquí del Fred Astaire? No. Espera, passem el micro aquella senyora. Digui'm el seu nom. Pepita. Pepita, digui'm. Jo em trobo que cada peu hi tinc una durícia que me l'haig de netejar molt, rascar molt, clar, perquè em fa molt mal. Però jo sempre he pensat que potser eres de córrer o de caminar malament. Que corria, vostè? Bueno, no caminava, camino molt. Camina molt. I he fet de port, també. Ah, vale. I jo sempre pensava que potser el frenar se'n feien les durícies. Vale. Però ara és que ara, quan he sentit això... Penso que no m'hi vigilat gens, Ara ho preguntarem, ja que tenim un metge... Perquè em fan mal, els peus. Fan mal, els peus, sí. Bueno, perquè tinc molt pont, també. Té molt pont. Carai, quantes coses que té. No. Té ponts, durícies, callos... Té de tot, no es pot queixar. Té de tot. El doctor, el Julio, el tema de l'esport. Aquesta senyora deia que feia molt esport i diu que potser ve donat això, potser perquè no es va cuidar, com es tenia que cuidar. Bueno, de hecho, ahora lo que ella puede tener en los pies puede ser una consecuencia de la suma de todo este tiempo que ha ido transformando el pie como defensa, ¿no? Claro. Si es que el momento de pisar es muy común, por ejemplo, seguramente tú lo ves más en mujeres que usan mucho tacón y se le forma callosidades en la base de los dedos, el problema no es la callosidad, creo yo, sino es la callosidad, nada más lo que está haciendo la piel es intentar defenderse de los microtraumatismos que hace todo el día. La durícia és la conseqüència, és la defensa que fa el nostre cos, val, per protegir aquella zona. Clar, fins ara vostè el que ha tractat és la conseqüència. Vostè es va traient, sigui perquè el seu podòleg li treu o perquè vostè amb una pedra poma s'ho va netejant, però actua sobre la conseqüència, no sobre la causa. Llavors, el que hem de tractar, sobretot, són les causes. Per què? Perquè les conseqüències tornen a sortir. Llavors, la durícia, bàsicament, ja és una senyal de que el seu peu no funciona equilibrat. Llavors, això realment la pot ajudar, donar equilibri i estabilitat al peu perquè no li faci mal al peu, però sobretot que el resta del cos també... No, avui Pepita només parlem de peus, Avui parlem de peus, Però que parlar de l'esquena i de les caderes... El micro. Ai, perdona, que no volia que em sentís. Posa-te'l. Com que ha dit això, doncs la conseqüència també, l'esquena, també me'n ressento, i les caderes una miqueta ara. El més important de tot això, Paquita, és que realment... O sigui, vostè parlava de peu cabo. Sí. Això és poc important. Sí. Oi que vostè no porta ulleres perquè té els ulls foscos? Porta ulleres perquè segurament el seu ull no acaba de veure-hi del tot. Doncs això és el mateix amb el peu. El peu no importa com és, importa com funciona. El més important de tota aquesta trobada és que entenguem que el peu realment és molt important que trepitgi d'una forma determinada, perquè molts problemes, com deia aquest senyor, d'esquena,
val? Venen deguts del problema del peu. Llavors, el que hem de veure, sobretot important, és que el peu tingui el màxim equilibri possible perquè el turmell, el genoll, la seva cadera, la seva esquena, quan vostè està dreta, i vostès que ensagen molt i que quan actuen, jo els recomano que també, si vostès actuen i ensagen sentats, també el dia que actuen, actuen drets. Per tant, també han d'ensajar de forma habitual a l'estar drets, perquè si no arriba el dia de l'actuació i no s'aguanten. Llavors és important que ho vagin alternant. Clar, clar, clar. El que és important també és estar amb una bona preparació física, perquè moltes vegades, Julio, l'exercici és bo per tothom, però també per la gent gran. La gent gran també s'ha de cuidar de fer exercici, no? Sí, sí, todos, todos. Tots. Des de niños, adultos y, y adulto mayor también. Claro. De hecho, los beneficios que adquirimos gracias al ejercicio son muy, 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 muy variados, ¿no? Claro, claro, claro. Hasta hace algún tiempo, probablemente la gente mayor de 65 años decía, bueno, yo ya tengo 65 años, ¿para qué voy a hacer ejercicio? Claro, ¿no? Claro. No necesito. Pero se han hecho estudios a largo tiempo, a largo plazo, con gente de más de 65 años y se ve claramente que, por ejemplo, la mortalidad o la expectativa de vida, la expectativa de vida aumenta, sí, sí, pero de una manera, no estamos hablando de un 5%, estamos hablando de más del 30%. Y a més, amb una qualitat de vida, i a més, que moltes vegades hem de retirar fàrmacs. Sí, sí. Perquè ens ajuda doncs, aquest moviment, aquest exercici, a cuidar-nos. De fet, nosaltres a la clínica hem incorporat dintre de l'estaf mèdic el que són els preparadors físics. Clar. Perquè realment nosaltres, gent gran, bàsicament amb problemes d'esquena, molts acaben amb faixes i molts acaben amb corsers. Què és la faixa i el corser? El muscle que no tenen. Mm-hmm. Per tant, és molt important doncs, la preparació física i el to muscular. Per això l'exercici realment, juntament amb la nutrició, és fonamental perquè realment quan arribem a la tercera edat tinguem la millor qualitat de vida. Correcte. El que deies de l'alimentació també té molt a veure amb el dolor, perquè la majoria de gent gran, suposo que els que esteu aquí també, el dolor. Ai, em fa mal aquí, em fa mal allà, eh? Abans no em passava, és la primera vegada. Llavors, com a nivell d'alimentació, quins aliments podem tindre per intentar reduir aquest dolor a qualsevol part del cos, Anna? Sobretot? L'aport d'aquests àcids grassos essencials, l'omega-3. L'omega-3, que trobem amb els peixos, no? Amb els peixos blaus petits. El que passa que hem d'anar en compte, dic petits perquè hem d'anar en compte perquè els peixos blaus grans van replens de metalls pesats perquè estan al final de la cadena tròfica. I quins peixos ens aconsellaries? Perquè moltes vegades això podem dir, mengeu peix. Però clar, igual dius, aquest peix millor que altre o aquell no. Home, per exemple, ara això que estava parlant de... A més tenim el Mediterrani aquí, ostres. Sí. Sí. Des de bucarons, seitons, perdó. Seitons, sí. Seitons, sardines. Sardines. Que justament aquesta és la que té el millor ràtio mercuri-seleni, o sigui que és el que potser s'hauria de recomanar més. El bonítol, la cavalla. El barat, molt bé, gràcies. Sí, sí. Tots aquests. Llavors, ja dic, perquè moltes vegades, ara hi ha tot el tema aquest de la suplementació, no? Amb diverses coses. Clar, clar. Des d'un punt de vista d'evidència científic, no està demostrat que una suplementació amb omega-3 sigui millor, llavors... Però ara parlem molt de l'omega-3, no? Parlem... Correcte. Algú de voler dir. Sí. No, és importantíssim, perquè és que, a més, ajuda, per exemple, a part de mediar aquests processos inflamatoris, ajuden al manteniment de les membranes de totes les cèl·lules. Sí. Per exemple. És important. Sí, i a la vista, per dir alguna cosa més. Està clar que si mengem saludable, per això es diu saludable, perquè tinguem una bona condició i unes bones expectatives de vida. També en el tema del dolor a nivell fisioterapeuta, com ho podem treballar? Perquè és això, molta gent gran pateix de dolor. Com ho treballem a nivell de fisio? Exercici? Sí, però també molts cops ens va molt bé que ens arribin les imatges que els metges fan servir per saber d'on tenim el dèficit en cada pacient. I llavors, a partir d'aquí, clar, depèn de quines cadenes musculars veiem que hem de treballar o que s'haurien d'allongar, o treballar inclús posturalment, tant estàtic com dinàmic. Vull dir, hi ha molta gent que, per la feina o pel que sigui, manté una posició durant moltes hores durant el dia i de forma repetitiva. Per tant, el que hem d'ajudar és que tots aquests factors
Nosaltres els simplifiquem, els fem més eficients per tal de que la simptomatologia que normalment s'expressa amb dolor, que és pel que anomenen els pacients, doncs els reduïm al màxim. Clar. Per reduir al màxim tots aquests problemes també és molt important el calçat. Toni, li donem la importància que té el calçat actualment? No. No. Tu com a professional ho vius, no? És molt important el calçat. Clar. Penseu que el calçat bàsicament té tres funcions. L'estètic, això és molt personal de cadascú. L'altra funció, sobretot, que això compleix la gran majoria de sabates, doncs és la de protecció, és a dir, no tallant-se, no punxant-se, o aïllant-se de les inclemències del temps, però sobretot el calçat realment és el nostre primer estabilitzador. És a dir, nosaltres podríem sortir al carrer i caminar descalços, però segurament ens tallaríem o ens punxaríem. Però realment, un calçat inadequat realment fa augmentar la inestabilitat del nostre cos. De fet, les dones, quan porten calçat, tacons, sí, des del punt de vista, doncs, les fa més altes, estèticament, les estilitza les cames, però realment acaben molts cops doncs, traient-se-les o ballant descalces. O... Jo a vegades veig més còmode amb talons que plana. Sí, a veure, perquè ja estàs acostumada, però realment, sobretot, l'evolució del taló, a mesura que ens anem fent grans o anem acumulant joventut, doncs el taló va baixant i es va ampliant. Quan tenim 20 anys fan servir uns talons i unes agulles, però realment aquesta agulla amb el temps va disminuint. Per què? Perquè el nostre cos realment perd capacitat de to muscular, ja no té tant equilibri, tanta estabilitat, i llavors tot el que ens inestabilitza ens favoreix que no només el peu, repeteixo, tot el cos s'afecta. Correcte. Per no arribar a aquesta afectació, el bo seria la prevenció. La prevenció. Correcte. No esperem a tindre un problema per anar a veure quin problema tenim i quina solució. Correcte. Des de petits ja aconsellem que vagin a fer aquests controls, aquests estudis dels peus. Sí. No? Sobretot amb nens és molt important fer prevenció. Perquè realment és quan ens evitarem realment molts problemes. Clar. De fet, fa 40, 50 anys, quan tots aquests estudis realment encara no existien o es feia molt poc, doncs recordeu que abans es veia molta gent amb cames arquejades, gent amb peus molt deformats, esquenes molt torçades, i veieu que cada cop se'n veuen menys. Per què? Perquè realment tots aquests estudis ens ajuden realment des de molt petit a que els nens realment creixin el més rectes possibles. Clar. O sigui, molta gent associa plantilles, com dèiem abans, amb peus plans o amb peus cabos. Sí, sí. Oblideu-vos d'aquest concepte. És un altre concepte. El problema no és el peu, com és aquest peu. El que neix amb el peu pla es mor amb el peu pla. Clar. El que hem d'aconseguir és que, sobretot, un nen, realment, mentre es creixi el més recte possible. Clar, per això, amb nens, després, quan deixen de créixer, traiem aquests de suports plantars, perquè ja no són necessaris. Ja no són necessaris. El que sí que és necessari és que la gent gran s'ho passi bé, aquest envelliment actiu, com avui ens acompanyen aquestes gent que té tan acumulada tanta joventut, com deies tu, Toni. Nosaltres al programa sempre tenim un espai que es diu Recomana. Aviam aquesta setmana cap on anem a parar. Aquesta setmana, bueno, us plantegem els planetes de Halls i Star Trek. Divendres 20 de gener a les 9 del vespre al Centre Cultural, Orquestra Simfònica del Vallès. Un dels directors més cèlebres del moment, Diego Martín Echevarría, ens guiarà al sistema solar i més enllà amb els planetes de Halls i la música cinematogràfica de Star Trek. I si voleu veure més coses, doncs només cal que hi aneu i gaudiu d'aquesta experiència, música clàssica, ciència-ficció, de tot una mica. Anem a escoltar i veure una mica. Doncs el 20 de gener, al Centre Cultural, doncs aquesta estupenda recomanació que us fem aquí de la nit dels savis. Més recomanacions perquè estem a punt d'acabar. Els peus ben nets, no? També hem de tindre bona higiene dels peus, no? Sí, és fonamental. És a dir, sempre que realment ens dutxem, realment ens netegem tot el cos, però com que l'aigua i el sabó cau allà baix, ja els peus quedaran nets. És molt important. Penseu que, com dèiem, el peu rep pes, volum, moviment, suem... Llavors, sobretot,
tan important és la higiene del peu, un bon rentat, com sobretot el més important, que ens aixuguem bé els peus, perquè realment qualsevol ferida, sobretot a nivell de gent gran, sistema immunològic més debilitat, doncs això és propici doncs, a fons, infeccions, etc. Llavors és molt important la higiene. Molt important la higiene. Ja estem a punt d'acabar. Jo crec que la protagonista d'avui és la plantilla que ens pot solucionar molts problemes. Em portes una aquí que té a veure amb els diabètics. Què té a veure aquesta plantilla? Què no tenen les altres que aquesta té? No, és molt important, sobretot en els diabètics. Penseu que els diabètics, i sobretot gent gran, insulinodependent, i hi ha problemes, és que sobretot el peu diabètic té una pèrdua de sensibilitat. Llavors, molts diabètics, realment, per això és molt important que constantment es mirin el peu, perquè el tindre una insensibilitat al sistema nerviós fa que realment ja no tinguin un tacte, per dir-ho així, doncs és proper a ferides i a proper realment a infeccions. És un material diferent. Llavors, nosaltres, sobretot, ja amb les noves tecnologies, fem un tipus de plantilla que no té cap tipus de costura, que empleem materials que són exclusius per evitar infeccions, per evitar qualsevol tipus de sangrat, etc. Llavors, en cas de que hi hagi alguna ferida o que hi hagi algun tipus d'alteració, sigui una durícia, sigui una infecció, doncs aquests materials ajuden a que realment no es prolongui més aquesta infecció. Molt bé, molt bé. Ara us faré una pregunta que no té res a veure ni amb els peus ni amb els caps, però sí que té a veure, perquè per anar de rebaixes es necessita cap i es necessita portar un bon calçat. Vosaltres aneu de rebaixes, aneu a comprar, no aneu a comprar, Toni? Sí. Com tots, jo crec que qui digui el contrari crec que menteix, es prenen les rebaixes. Julio, tu dices el contrari o no? No, yo camino mucho antes de comprar. Camines molt. Sí. Fa servir el cap també a l'hora de comprar? Sí, també. Soy muy cerebral para comprar. Molt cerebral. Anna, cerebral o visceral? Depèn del moment. Depèn del moment de la butxaca i de l'oferta, no? Això mateix. Una miqueta. El fisioterapeuta què diu? Bueno, una mica el mateix, no? Aquests dies costa una mica estar-se'n. No? Tot invita una mica a anar a comprar i... Molt bé. Us he preguntat això perquè hem de tindre cap, hem de tindre peus per anar de rebaixes, perquè la setmana que ve ens anem de rebaixa. No, no és que marxem, sinó que parlem de les rebaixes, dels descomptes i de la nova llei de rebaixes, que es veu que tindrem rebaixes tot l'any. Ho deixem aquí i ens veiem al pròxim programa. Gràcies. Tenir uns peus sans repercuteix en un bon estat de salut.